Les Smart Cities han centrat el debat de la segona trobada empresarial França i Espanya al corredor mediterrani. L'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, ha explicat davant un auditori ple de representants d'empreses d'innovació de totes dues bandes dels Pirineus que Barcelona vol crear una zona franca per a emprenedors tecnològics al 22 arroba. També ha recordat que la capital catalana està apostant per la tecnologia de pagament sense contacte, el vehicle elèctric i les illes i edificis autosuficients. Nosaltres volem ser des de Barcelona un referent a nivell europeu i mundial en urbanisme intel·ligent, innovació urbana i economia verda. Això jo crec que és un sector econòmic estratègic de futur, un sector que genera noves economies, genera noves empreses, genera nous llocs de treball. Crec que per nosaltres és molt important utilitzar aquestes noves tecnologies per trencar la distància que hi ha actualment entre les dues economies o les dues cares del Pirineu. Ens convé fer servir tota aquesta tecnologia per crear aquest espai econòmic, social, polític, transfronterer. Les ponències d'aquesta trobada s'han centrat en la visió europea del futur i el present de les Smart Cities i en l'aplicació que poden tenir les tecnologies per crear nous models de ciutat més sostenibles, eficients i funcionals.